habitants. Mireu quina meravella. La papallona reina. La reina de la ruda. També la diem macaó. La seva eruga menja ruda, menja la fulla de la pastanaga. La podeu criar a casa perfectament. Si us compreu una ruda a la floristeria i la teniu al balcó, segur que una papallona d'aquestes trobarà la ruda i posarà els seus ous i veureu les erugues. És molt bonica. Són les papallones més boniques, més grans que tenim. En llatí es diu Papilio macaon, machaon. Papilio, perquè és la papallona. I macaon, qui era macaon? Macaon era el fill d'Esclepi, de l'Esculapi llatí, el primer metge que va existir. I va tenir dos fills, Macaó i Pudaliri. Macaó i Pudaliri també van ser metges. De Pudaliri en parlarem un altre dia. Macaó va anar amb les tropes gregues a fer la guerra de Troia. Anava també darrere d'Helena. I se'n va anar allà a fer de metge. De metge i de guerrer. Es feien les dues coses. No sé si va curar molts ferits, però es veu que va ser un metge molt reconegut com el seu pare. Doncs ja sabeu qui era Macaó. I ara sí que la deixo anar.